amb Plató, justament al llarg dels seus diàlegs, que segurament en coneixerem algun, són molt coneguts el Banquet o el Fadó, etc. Justament Plató, com introdueix Plató, Sòcrates, ja sabem doncs, que aquí hi ha aquest binomi que no se sap on comença un, on acaba l'altre, doncs, justament doncs, deia, doncs, Plató introdueix les qüestions més importants a través de mites, introdueix, diguéssim, el fet de, per exemple, la reminiscència de l'ànima, o sigui, el fet de que vinguem aquí sense saber que, diguem, venim del món de les idees i que ens explica, per exemple, doncs, que quan morim anem a veure el riu Leto, el riu Leto, per oblidar, o sigui, per entrar en una espècie d'oblit i així entrar, diguéssim, continuar fent cua per tornar novament aquí i estar, diguéssim, en aquest cicle fins que a través del mite de la caverna, és un altre mite que també doncs, és una altra al·legoria que tenim, no? Per doncs, poder, diguéssim, recuperar la memòria o recuperar el camí traçat, per dir-ho així, i sortir de la caverna per anar, diguéssim, allà on hi ha la llum, on hi ha doncs, aquelles ombres, no? que veuen els que estan dins de la caverna. No? Com deia, doncs, clar, això ens permet, per tant, el ser polisèmic, el mite, ens permet ampliar molt més la mirada i, per tant, la comprensió d'allò que estem vivint. Que estem vivint